Hola, taurons! Hola, balenes! Veniu, veniu! Avui, la Noelia us ha preparat una manualitat superdivertida. Farem el nostre projector. Necessitarem un plàstic que sigui transparent, tisores, rotuladors de molts colors, celo i una capsa de cartró. El primer pas serà retallar la capsa i enganxar el plàstic. El segon pas serà dibuixar figures geomètriques i així poder identificar-les i observar les seves propietats. D'aquesta manera treballarem l'atenció i la percepció visual. Després heu de ficar a dins de la capsa una llanterna que segur que en teniu per casa. I ja veureu què passarà. Comença l'espectacle! Ara ja ho tinc tot preparat. Mireu, he ficat a dins de la capsa el mòbil, perquè també sabeu que amb el mòbil podem fer servir la llanterna. Doncs la Noelia ha posat el mòbil i aleshores ens estiguem al terra i que veiem? Fixa't, un quadrat de color groc. A veure, comptem els costats. 1, 2, 3, 4. Molt bé. A veure si trobem un altre quadrat. Sí. Aquí, senyala'm el dit. Mira, un que és més gran i en té 4 costats també i és de color blau. En tenim 2 quadrats. I a veure quina figura puc trobar ara. Un triangle! Sí, és de color verd i en té 3 costats i 3 angles. I mira el seu germanet petit allí. Que ho veieu? És de color vermell. També té 3 costats i 3 angles. I allí al fons, hi ha un cercle gegant que és de color groc. Mira, i no té costats, ni angles, ni vèrtexs. A veure si en trobo un altre cercle. Sí, allà. Mira, és de color blau. N'hi ha 2 cercles, un de color blau i un altre de color groc. I així estiradets a terra, estarem una bona estona observant les figures geomètriques, classificant i comptant. Nens, un petó!